Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta ens trobem a l'Alta Garrotxa, concretament a Montagut i Oix, amb unes vistes avui espectaculars. Envoltats d'una bellesa excepcional, Albert. Vols saber què farem avui? Home, sí, i ells que ens veuen des de casa i ens escolten també, eh? Doncs avui agafarem la motxilla i anirem fins a la vall d'Urmuller, presidida pels Roures del Rei, i també enfilarem el camí que anirà des de Montagut fins al Salt del Brull i al Gorg Blau. Bé, la motxilla l'agafaràs tu, perquè jo m'he de quedar al plató aquí amb unes vistes espectaculars, com t'he dit abans, perquè tenim molts representants que ens volen explicar coses importants com el MEF. Saps El què és MEF, el Montagut English Festival. Exacte, I per un sí. dia Montagut Oix es convertirà en la pròpia capital anglesa, només es parlarà anglès. Exacte. I després també tenim tradicions arrelades. Parlarem de cultura, el combat de corrandes i també gastronomia, Albert. Va, què tastarem? Mira, carns de Can Picard, embotits d'Oix, formatge a la xiquella i maridatge amb un vi. Perquè les terres argiloses de l'Alta Garrotxa també les trobarem a la nostra gastronomia. Sí, exactament. I acabarem amb un toc musical, sempre ben acompanyats, amb un grup garrotxí que es diuen els Rock Kills, que presenten disc i actuaran aquí en directe amb nosaltres. País en Ruta obre les maletes aquí a Montagut i Oix. Comencem?